...81 estands, 9 dies i múltiples activitats creatives i esportives. Un any més, el Festival de la Infància obre les seves portes a Fira de Barcelona perquè els més petits de la casa es diverteixin alhora que es formen en valors de convivència i solidaritat. Voleu que us expliqui la història d'aquest cargol? La passarel·la de moda de Custo per a nens, la creativitat literària i els esports són aquest any les activitats estrella. Avui doncs he anat a cotxes a jugar aquí i després he anat a jugar a canasta. I he fet 3 vegades canastar-la. Altra cama elàstica, el castell de la bruixa, i el tren. El festival està pensat també perquè els pares comparteixin amb els seus fills aquests moments de lleure. Està tot això molt ben muntat i és un dia per passar aquí en família molt divertit. El que més han disfrutat i han estat més estona és tot relatiu amb el bàsquet, les pistes de bàsquet i les plays. Estan els nens? Tot el del bàsquet. El festival es podrà visitar fins al proper 4 de gener.